donem la benvinguda de nou i us llegirem el manifest. Benvinguts de nou i benvinguts a la inauguració d'enguany del Circuit d'Art de Sant Feliu. Avui donem el tret de sortida a la tercera edició. Són 3 anys ja, La tercera edició del Circuit d'Art, que uneix artistes locals vinculats d'alguna manera a Sant Feliu, de diferents disciplines, amb comerços, espais privats, espais públics i ciutadania, amb l'objectiu d'apropar l'art a tothom, sense haver d'anar de forma expressa a una galeria concreta. Per què? Perquè avui, enguany, ara, des d'ara fins al 13 de juny, molts espais de Sant Feliu, tot Sant Feliu sencer, serà una galeria d'art. Avui, per començar, podrem gaudir d'aquest espai, que ja heu vist que hi ha diferents artistes, hi ha un taller de henna, hi ha en aquest espai meravellós que ja podeu gaudir del Palau Falguera, dels seus jardins, del seu petit llac, d'aquesta arquitectura fantàstica. Hi ha tatuatges, com dèiem, de l'Associació Cultural Musulmana, el Ramha i el Tauhid, una performance a Meritud, una exposició oberta amb Roger Romagosa, Joan Boi, Quim Corbo i Xavier Muñoz, que podreu veure aquí dins, una sessió amb DJ Bailon, i a càrrec de la Sònia Laoz hi ha un magnífic body painting amb la col·laboració també de Neus Asensio, amb la representació del déu Baco reencarnada amb la deessa Baco. Magnífica deessa Baco, per favor. Després tenim com a novetat, destaquem la incorporació d'exposicions ubicades a la Catedral de Sant Llorenç, al Bisbat, no us ho perdeu, el Bisbat de Sant Feliu, el mòdul de Fundació Contorno Urbano i el Mercat Municipal. El Circuit d'Art és un fet social que ens permet gaudir del patrimoni local, ens permet respirar, parar davant d'una obra d'art i no fer res més durant uns instants. Que és maco això, poder-se parar davant d'una obra d'art i no fer res més. I tot això s'ha pogut dur a terme gràcies a la participació ciutadana. Gràcies a tots i a totes vosaltres, així que gràcies. Moltes gràcies. A continuació us llegiré el manifest del Circuit d'Art d'enguany realitzat pels impulsors i membres organitzadors del circuit. Cada any, quan comencem a organitzar el circuit, fem un primer recull d'artistes, espais i activitats que creiem que poden tenir lloc en aquella edició. I el que passa sempre és que a mesura que avancem els dies, el circuit pren vida pròpia. Van sorgint artistes nous, propostes d'activitats que ni ens imaginàvem, noves col·laboracions i nous espais. Aquest procés és meravellós perquè sents com el circuit ja no pertany a ningú concret, sinó que passa a ser un esdeveniment col·lectiu, on cadascú aporta el seu granet de sorra. I així, de sobte, en fer el recull per editar el tríptic informatiu, ens trobem que enguany comptem amb 19 espais expositius, 9 activitats paral·leles, més de 40 artistes de múltiples disciplines i tothom amb un vincle o un altre a Sant Feliu. Estem segurs que encara queden molts i moltes artistes per descobrir i molts espais per reinventar i convertir en sales expositives. Ens hauria agradat disposar de la recent habilitada Nau de les Sedes, però aquest any, malauradament, no ha estat possible. Desitgem de tot cor que l'any que ve sigui un espai més accessible per a tothom i per a nosaltres. Aquest any celebrem el 3è any. Diuen que els festivals, quan arribes al 3è, es pot considerar que ja està consolidat. Potser sí que ho està, no ho sabem. L'únic que sabem és que l'any que ve hi haurà una 4a edició només si la societat civil ens organitzem i ens dediquem a fer això que se'ns dona bé quan ens unim, és crear. Feliç Circuit d'Art Sant Feliu de Llobregat. Gràcies. I ara gaudir!